Ara és el moment. Estic mirant que no me deixa res. Vale, pues ara que estem preparades, ens hem begut la vacuna. Bueno, jo me l'he begut, la resta li he tirat a la cara, així en plan... o me ayudas o me ayudas, ¿no? I el que vos dia abans, que com continuarem en una nova sèrie, jo crec que este grupet és ideal. Ideal. A veure, abans de continuar, vaig a contestar un WhatsApp. Merda. Vale, anem. El que tenim que fer és... bueno, no sé si podré guardar abans, però guardo ara, per si de cas passa alguna cosa, podem tornar enrere. Vale, el que anem a fer és... Anem... No sé si en el cotxe podem... Ens desplacem... Estem els tres ja seleccionats, li donem a OK... Mireu, mireu, quanta gent infectada. És que ara ha arribat un punt en què ja estan tots infectats. Venim així... Ai, no, calla. Vale, ja estem aquí. Ja estem aquí. Vale, anem a fer una... unes ordres, no? Anem a... un plan. Baixem. Bon, anem a la porta i a veure com us diuen. A veure, em volia fer una foto, però bueno, igual. Anem perquè... Quina emoció, eh? Mira que ho he jugat ja una vegada, però és com que... Uah. Encara m'encisa com se sorprèn. Uf. Ho heu vist? Mare meva. Vale, baixem. I ara que baixem, el que hem de fer és... Venim aquí en grup, vale? Perquè si no, els altres se queden allí en plan... Hasta luego. Vale? Mireu, ahí posa lo del traje, ho veieu? Em falta un. Bueno, estem vacunats, i vacunades, vull dir que no mos té que passar res ara. Ai, anem, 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 anem. No hi ha res? Què ha passat? Igual és que tenim que baixar, no? Però no surt res. Ai, calla. Quina empanamenta. Obrim la Por... ¿Has estado aprendiendo algo últimamente? Sí. A derrotar a plantas madre, alienígenas. Son tres plantas, Baishem. ¡Hola! Bueno, estem a punt d'entrar per a la batalla final. A punt. Vale, ahí tenim a cara. Preparada.
La resta ja està baixant. Una vegada estiguéssim aquí, estarem preparades per entrar. Bueno. Preparades. Tenim a una persona, a un ciutadà de Strangerville, ¿vale? A una científica i a un militar. Anem a veure. Buah, chaval. Venim així, en grup. I ara sí. Ara sí. Ens falta algú, no? Perdó, ens falta una, no? Perdó? Bueno, imagina que es li dona aquí. Compartir, claro, és que, a veure. Buah! Una vegada li dona el play, això comença. A veure, esteu preparades i preparats? Jo estic a tope. Així que, 3, 2, 1... Órdenes de grupo. A la carga. Rociar con mega spray. Venga. Vale. Vale, cuidado porque hemos infectado, ¿de acuerdo? Ahí sí que hemos de tener cuidado. Tenim que mirar el nivel de infección, el nivel de infección está pujando. Ay, pobres. Vale. No podem dir que vagi en cuidado porque... Mare. Llancem vacuna. Vinga, que li queda poquet. Mireu. Podem defensar, vinga. Està furiosa. Vinga, que li quede poquet. Vinga. Julia mos ha abandonat, tio. Vale, cuidado perquè hem dit a la càrrega i mireu, rociar com el spray. Vinga va. Ostres, Sara, no. No. Vinga, que ho aconseguim, Bien.
Felicidades, la vil tiranía de la madre se las ha visto con la justicia. Tu heroica victoria se te ha compensado con una muestra de la madre para que la exhibas. Aspiración completada. Tras mucha planificación, investigación y puede que algo de combate poco convencional, Kara ha liberado a Strangerville de las garras de la planta madre. La ciudad ya puede dormir tranquila y segura. Rasgo adquirido, heroína de Strangerville. ¡Guay! Muy bien, muy bien, qué guay. Vale, ahora revivir la Mireu. Requisito fruta insólita. Es probable que la tienda de curiosidades tenga algunas frutas insólitas. Revivir a la planta madre. Muy bien, muy bien. ¡Ostras! Julia, hemos abandonado y Sara ha caigut. Anem a fer una imatge aquí de ho hem aconseguit. Ho hem aconseguit, que guai. Vale, lo que us explicava, un dia que podem reviure a la madre, a la mare. Planta esta, d'acord? Júlia, què faig amb tu? Bueno, espero que te despertes bé, no? O què? Vale, mos han donat lo que és la... mos estic llegint, eh? Lo que és un tros, no? De la planta. Mireu allí baix, tio. És que és total. Ara ho veurem en arribar a casa, vale? Buah, que guai. La veritat és que l'encontre entre la planta i les persones que anem a lluitar contra ella, el grupet que ens hem muntat, és molt xulo perquè no tens només atacar, tens pues, tirar la vacuna, defensa-te dels infectats... Vull dir, és una passada. I la veritat és que és de lo milloret que van traure, eh? Està molt guai que tinguin lore, història, que tinguin un fil argumental. No sé, està molt xulo, està molt xulo. Missions, a mi m'agrada moltíssim. I a més que estàs rato, eh? Vull dir, no és que ho fas en un ratet. Una ciudad algo menos extraña, de momento. Con un último grito, la planta madre se desploma. Al volver a casa, observas que las cosas empiezan a volver a la normalidad. Las plantas insólitas van cayendo y los infectados se despiertan de su pesadilla. Strangerville está en deuda contigo. Has salvado a la ciudad. Has derrotado a la planta madre y devuelto a Strangerville a la normalidad. Puedes volver al lugar donde está la planta madre en cualquier momento para volver a despertarla. Una vez resucitada, puedes hacer que ajuste el nivel de infección a la rareza que desees. Esto te permitirá repetir la historia con otras familias. Muy bien, muy bien. Bueno, antes de todo, tenemos a menjar el pastís de fruita per no cuinar res, ¿vale? Que jo crec que el més estrany de tots els Sims 4 és este pastís, d'acord? No se fica roín mai. Oh, acebes. Pots estar contenta de tu i dels teus amics. Bueno, que guai. Ah, sí, anem a veure la planta esta. Crec que està a l'inventari familiar. Aquí està, mireu-la. Zarcillo de la planta madre. Tras la destrucción de la planta madre, has dedicado un rato a cortar un pequeño trofeo para exhibirlo en tu casa. Ahora todos sabrán que has puesto fin al control que la planta madre ejercía sobre Strangerville. Qué guay, ¿eh? Mireu si es gran. Es un troset del cor, ¿no? Qué guay. Molt bé, molt bé. Bé, anem a guardar primer de tot. Mode viure. Vaig a fer-me una miqueta més gran. Bueno, bé, i què anem a fer ara?
Ara ja hem acabat la campanya d'Strangerville, que com podeu veure, espero que vos hagi agradat moltíssim. No sé si hem fet al final 6 vídeos en este que és més curtet, ¿vale? Després el pujaré per a la llista de reproducció i podreu veure tots els capítols i els moments més èpics, perquè la veritat és que mos ha donat molts de ratets super xulos. Oh, està tornant a ploure, no sé si on viviu vosaltres està plovent. I què més? Vam dir que el guai estaria és que Cara 3, després d'haver derrotat a la mare alienígena, vol continuar la carrera de científica. Aixina que, a partir dels propers directes, començarem la universitat. Però Cara ha de tornar o a la ciutat o mudar-se a la zona de les universitats, d'acord? Podríem tornar a la ciutat i d'ahir esperar a veure si mos accepten. Aixina que, amb esta imatge de Cara 3, vos deixo el directe d'avui. Moltes gràcies a les persones que heu estat en contacte i en directe amb mi. I vos espero en la pròxima aventura de Cara, que serà anar a la universitat. I, qui sap, igual en un futur té que tornar a Strangerville perquè la planta ha tornat. Aixina, sense més, vos deixo aquí en esta superimatge de Cara i amb la derrota de la planta mare i resolt el misteri de Strangerville. Aixina que fins la propera i sims adeus!